Hola, sóc la Lídia, tutora del curs d'auxiliar en electricitat i electrònica del programa Garraf Singular. Aquest és un programa adreçat a joves entre 16 i 29 anys que es trobin en situació d'atur i no estiguin realitzant estudis reglats. Dins del programa us oferim diferents accions i una d'elles és una formació professionalitzadora que, en el meu cas, és un curs d'auxiliar en electricitat i electrònica que té una durada de 300 hores. En aquest curs aprendreu a realitzar les operacions de muntatge, instal·lació i manteniment elèctric i electrònic. És un curs pràctic que realitzareu dins del taller elèctric de l'IMET. Dins d'aquesta formació us oferim la possibilitat de realitzar pràctiques formatives que us donaran l'oportunitat de tenir una experiència real en el món laboral. També, durant tot el programa, us acompanyarem a través de l'orientació tant laboral com acadèmica per oferir-vos eines i recursos que us ajudin al llarg del vostre itinerari personal i us serveixin al llarg de tota la vostra vida laboral. Per més informació, us podeu adreçar a la pàgina de l'IMET, imet.cat.